Badalona, el 17 de novembre, encendrem l'arbre de Nadal il·luminat més alt d'Espanya. Un arbre de 40 metres d'alçada, que és l'arbre més alt il·luminat d'Espanya amb 40 metres. I aquest missatge també li farem arribar a algú que està a l'altra punta d'Espanya. Que a Badalona també som els primers en moltes coses.